Des del Poble Nou comença La Sotana. Dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels piuets. Yo no hablo. L'Enric Pujol. La Sotana, el que diem, va a missa. Bona nit a Barcelona, bona nit a Catalunya. Són les 10 i 1 minut de la nit i això és La Sotana, un programa d'esports, és a dir, de futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Messi! Luis Enrique! Luis Enrique! Això s'acaba, avui posem punt i final a una temporada a la que jo m'ho he passat de putíssima mare, que al final és el més important. Un any més tot això és possible gràcies a les quasi 3.000 persones que cada mes valoren la nostra feina setmanal i ens paguen per fer el subnormal. Sense ells això seria impossible i de fet aquí no estaríem fent res avui. Amb això no vull dir, Joel... Amb això... Perdona. Has vingut amb un vano ja avui? Sí, m'he comprat una vano. Amb això no vull dir que ho fem. Una vano. Dissabte farem un show diferent al programa que fem amb algunes seccions que ja són marca de la casa, intentant passar-ho bé, perquè... Una mica més de ganes, sisplau. És que avui estic destrossat, Joel, ja t'ho explicaré. Ja ho sé. Va, encara queden entrades, podeu anar a la pàgina web de Porta Ferrada, comprar-ho i tal. Avui, per tancar aquesta temporada, ens visita... Vaya Valle! Mira. Un tio que necessita poquíssima presentació, el capità del macarrisme, la bèstia del Maresme i un dels tios més treballadors que jo he conegut mai. Avui no farem seccions, tampoc tenim massa guió. Quatre preguntes i que sigui el que Déu vulgui. No m'enrotllo més, comencem aquesta hora, que desitjaríeu que en fossin dues. La Sotana. Que tenga mucha suerte, pero están en segunda. El programa preferit del teu programa preferit. Vaya, bona nit. Què passa, Andreu? Bona nit, com anem? Quina sorpresa, eh? No estava gens previst. Això ho hem tancat avui. Sí, espera, que ve una persona... Un aplaudiment pel comercial de matiner. Antifascist. Samarreta de tirants, eh? Vaya. És el típic que parla a la sauna. Sí. Sisplau. Com ha anat això? Has vingut aquí a Barcelona? Tu no baixes gaire a Barcelona. Jo no vinc mai i avui, hòstia... Avui sí. Has vingut a Corte Inglés, no? Has anat a comprar algú a Corte Inglés? He de comprar uno... No. Al metge, has baixat al metge. He anat a fer un podcast d'aquests de música a uns nanos que m'han dit, hòstia, a veure si vens a fer un podcast allà a Carmelo, no sé què. I, bueno, doncs aprofito i vaig a donar-li la samarreta de la Sotana. Perquè tu l'has... Ah, clar, perquè t'has donat samarretes, no me'n recordava. Ha fet unes samarretes al Vaya Valle, perquè... Estan bastant guapes, eh? Estan bastant guapes. Aquí està bastant... L'has dissenyat tu, Víctor? No. Un col·lega que se'n diu Rai, que és col·lega de l'Ernest, és un màquina... Rai, eh? On es poden comprar, ràpidament? Si aneu al meu perfil de l'Instagram, allà tinc un link i allà cliqueu i compreu. I compreu i... A mi no m'escriviu perquè no fotré ni puto cas. Tu no fas cas, eh? Tu només fas vídeos... Jo recordo que vas tenir una època, Víctor, que feies vídeos dient que tu no pagaves a l'autopista, quan encara hi havia peatges. Ah, sí? No, i ara tampoc, però perquè ara... No, però... Al final tu tenies raó. Ara estic a la llei. Al final tu tenies raó, eh? Ara m'he resetat a la societat. Si tu no t'has mogut... S'ha mogut la societat. Tu no t'has mogut... La societat s'ha mogut cap a mi. Soy un líder natural. A ti per allà, no. La societat s'ha mogut cap a mi. Tio, és una passada. Com et creixes amb un micro, eh? Què feies, l'amorrar-te, no? T'amorraves? Tu t'amorraves. Sí, feia la tia. I havies tingut algun problema? Perquè m'havien portat alguna valla per l'avant, saps? Sí? Sí. Hòstia, tio. Sí, la veritat que sí. Ets el vaquilla. Cotxes de merda. Vas amb cotxes de merda? Bueno, de moment sí. Ja portarem un BMW algun dia. Quin cotxe tens ara, Víctor? Una Berlingo, però avui he vingut amb un cotxe que és el del nòvio de ma mare, que és un Peugeot d'aquests així. Del nòvio de ta mare, eh? Sí, perquè amb el meu no puc entrar aquí, tio. Per què? Ah, per les emissions. Per la puta Colau aquesta, que no... Estàs en contra de Colau? Colau! Estàs Colau! Té aquestes coses... Bueno, si et sembla, saludo els altres, Magí, com estàs? No, és broma, ja està. Bueno, doncs, eclipsat totalment. Estàs eclipsat. Meravellat. T'ha canviat la paternitat, eh? M'ha canviat perquè estic cansadíssim tot el rato. Mira, doncs ja som dos. Rocío Corrado. No, ja la veritat que estic molt bé. Rocío Corrado, com estàs? Cansat de ser sexy, Andreu. Vale. Absolutament exhaust. Veig que serà tota l'estona així. Manel Vidal, com estàs? Doncs bastant bé. Estàs bé, eh? Ara estic bé. No hi ha hagut festival, no? O sí? Sant Joan va ser dijous, ha passat ja un temps. Bé. Ha estat tranquil·líssim. Bé, més de juny, eh? Bueno. I el que te rondarem, no? Parlarem una mica de... La teva primavera, si vols. Víctor, parlarem una mica de futbol. Tu te la futbol. I tant.
Dembélé. Okay. Dembélé. Dembélé. Vale. Li han fet una altra proposta de renovació a Dembélé. I què? Que ara és ja sense prima de renovació pel representant. Això és molt bo, eh? Sense prima de renovació pel... I cobrant només, entre cometes, 6 milions nets. 6 milions nets. 6 milions. Quants cobra, quan cobrava? 11. Take it or leave it, no? Això, perdó, eh? Siguent jo el menys antilaportista d'aquest programa, per no dir el més laportista, perquè en realitat no soc tan... el menys antilaportista. No és algú que ha filtrat la porta perquè sembli que estem intentant renovar Dembélé i hem fet una jugada mestra? Perquè se suposa que li vam oferir una renovació, va dir que no, que ja era la baixa del que ell estava cobrant. Crec que cap equip li està... És que no té ofertes. No té ofertes. No. Perquè li miren el tema de les lesions. Clar. Sí. Jo crec que diuen, a veure, aquest nano... Saps què vull dir? Yeah. Tu què et sembla de Dembélé, Víctor? Hi ha penya que diu que ens està prenent el pèl. A tu? T'està prenent el pèl? Jo crec que és un màquina, en veritat. Però sí? És com un màquina, encara però... Encara ens trobarem aquí. Sí, és un màquina, aquí. Però és com... No sé, és com si sortís fotut de tripis als camps de futbol, saps? És com... Mareo, s'ha fotut mareo. Sí, sí, és com... Mareo? És com... És... Ho explica. No sé si encara no ha arribat a on té que arribar o és que ens pensem que és més bo de lo que és, saps el que vull dir? Yeah. Quants ets? 24, és el 98. Tu quants en sents? Jo tinc 23, però vaig cap a 24. Tu ets el mateix any que Dembélé, del 98. Imagina't que vas cap a 22. Tenim la mateixa panoja, eh? Que raro seria, eh? No, per tant, tu el renovaries o no? Per aquestes xifres que ara s'estan dient. Evidentment que sí. Però, no, és que la pregunta és... Però... No, sí, sí. Jo crec que amb els calés que m'has dit tu ara sí, no tenia ni puta idea. Sí. No, és que jo només porto ara informació. Ara sí, sí, qui fitxarem? Rapinha. El Rapinha o... No, el Rapinha no. Bernardo Silva o Lewandowski. ¿Te has Lewandowski, tú? Sí, pero estaba más abuelo que yo, tío, ya. No, claro, tú no estás abuelo. No, yo no. Tío, no estás bé. ¿Tú qué te has hablado? Siempre arribem tard als jugadors, tío. Es que sí. Yeah. Siempre arribem tard. O más hora. O más hora. O d'hora. O d'hora. Amb Dembélé hem arribat. O d'hora, també. La meva teoria amb el Serginho Dest és que hem arribat massa d'hora. I em sembla d'or. Aquest nano serà el nou Cafús, segurament. Aquest és la teva nova... Serginho Dest, millor lateral dret del món... Després de Semedo o... En 3 anys. No pots, Dest i Semedo, no pots respectar mai el que vens dient tu... Bueno, quan caduca... O sigui, és a dir, quan Semedo ja crec que ja ha prescrit. No, però jo m'he passat tot l'any dient que Serginho Dest era bo i tu diem que no. Jo et deia que estava verd. No, tu deies que era dolent. No, dolent és impossible. No. És que és un pavo que va anar a la comiat de Messi amb un pijama del Chicago Bulls. Sí. Vull dir, perquè vull recordar això. Anava a la platja. No falta res. És que hi ha penya que encara que tingui el talent no se li pot ensenyar a fer-lo servir. Això és... Moment. Hi ha gent que és deficient. No, però... No. Són dues maneres de dir-ho. Què vols dir encara que tingui el talent no se li pot ensenyar a fer-lo servir? Serginho Dest, hi ha vegades que dius, hòstia, aquest tio serà... El nou Cafú. Efectivament, el nou Cafú. Però després ja, la major part de l'estona que no pots estar fent genialitats, has d'estar donant la talla. I és un tio que jo crec que el seu problema és... Pues que porta un pijama de bus pel carrer, tio. Que és una cosa per anar a tirar les escombraries. I tu t'ho poses al comiat del futbolista més important de la història. Ara que treu el tema de les deficiències. De Messi, no. De Messi. Tu estàs enfadat amb Messi. És que sí? Jo sí. Per què estàs tan enfadat amb Messi? Home, pues perquè... Bueno, no estic enfadat, en veritat. Cadascú té el que em mereix. Què vols dir? Però Messi té molt, eh? No et facis el misteriós. No. Tu estàs enfadat. No sé què dir, tio. Em pregunteu aquí, em deixeu... No, eclèptico. Tu el pots perdonar. És una conversa, és la conversa més fàcil que pots tenir. O sigui, no sota d'això... No, que ja no estic emprenyat. Ja no estic balbuceig. Però tu passa bé, creu que anés al PSG perquè va anar per al PSG. A mi m'ha tocat els collons pel tipus d'equip que ha anat. Quin és? No t'ha agradat el PSG? No m'ha agradat París. I el xandals del PSG? Tampoc, ja ho saps. Facto moda PSG? Tampoc. Està clar, per això li dic. No, però al final s'ha anat a un equip que no guanya, no menjarà un torrao. A l'equip tampoc es menjarà un torrao. Això ho saps tu, jo sé jo. Sí, amb Argentina sí. Però creus que li hem de fer un homenatge o no, aquí? Aquí, a Messi. Sí, home, clar, perquè ha sigut un màquina. Què li faries tu? Què sé. Bona, clar. Però, si donessin tots els milions del món per fer un homenatge a Messi, què li faries? Sí, aquí una entrevista a la Sudana, nen. Bueno, això seria fantàstic. Una estàtua. Tu actuaries? Jo? Quina cançó li tocaries a Messi? Està, avui... És que ja he canviat. Una cúmbia. He canviat. Què t'ha passat? Pues que l'última vegada la vaig liar i ara ja estic reformat. Ara pago els peatges i tot. No pagues peatges perquè no hi ha peatges. Seria molt guai que tu ara... Que no, ara que sóc gratis, jo el pago. Bona nit, vull pagar. Tires diners. Tu què fiques... Ja no sóc el que era. Jo. Què eres? Jo era... Ara estic molt més centrat. Però, tio, que tu estàs venent macarrisme català.
Però ara estic tranquil, ara estic tranquil. Jo ho veig, però ara estic tranquil. Real Gangsters estan tranquils. Real Gangsters... Los raperos de verdad y bien consumados. No, però tu, Magí, què li faries a Messi si tinguessis tots els diners del món? Un concert de la Bersuit Bergarabat i un... Hòstia, que bons que eren. Uns mates. Una cosa molt... Uns mates de... Sí, no, uns mates no, un que jugui a bàsquet, que jugui a bàsquet. No, mira, un partit de bàsquet. Un partit no? De bàsquet amb Messi. Un partit de bàsquet amb la primera plantilla del Barça. Tu, Joel, què li faries? No sé. Una estàtua, has dit. Mira, fa molt de, no fa gaire, la gent estava demanant que li poséssim a estadi Leo Messi. Sí, però no paga. Leo sí, Messi no paga. No, però com en plan que... O sigui, sí, això va passar. Sí. Jo recordo que jo hi havia una, campanya, una iniciativa. Estadi Johan Cruyff. No home, estadi Johan Cruyff ja se'n diu al ministadi, com si diguéssim. Sí. I ja, però la idea era dir-li al primer. Johan Cruyff. Al primer? I a més, hi ha, evidentment, l'Andreu es va pujar aquest carro. Quin? El de Joan, està dit Johan Cruyff. I el de Messi. I el de Messi. Que tots són pujacarros, eh? Jo sóc un pujacarros, total. No, espera, jo també vull respondre la pregunta. Digue'm, què li faries? Quina era la pregunta? L'homenatge a Messi, si amb tots els diners del món, allò il·limitat. Ah, no ho sé. No, és broma. Jo li regalaria un sopar a un restaurant molt bo, la Tagliatella, amb en Joel, i que cadascú es pagués el seu. Perquè a mi la forma d'entreteniment que m'agrada més és veure en Joel molt ratllat perquè gasta diners. és la cosa que més il·lusió em fa del món. És una cosa que no m'agrada. És que no t'agrada. Com ha anat a formar? El portaries al pollo peruano aquell que ens vas portar? Igual a Messi li agradaria. És una gran polleria. Allò va ser terrible. A mi em va dir, et portaré el millor restaurant? De menjar pollastres a l'ast. Que ja és una cosa que comença molt amunt. Però m'ho vas dir sèrio i vaig pensar... Carrer Olzinelles. No, home, però... I vam anar, us ho recordo, el dia que el Barça ens havia posat una querella. Era el dia que havíem de resoldre això. És veritat. Bueno, doncs el tio em va dir això, jo ja vaig entrar i vaig dir... Molt bons han de ser. Molt, perquè... Per compensar. Saps aquest ule de 25 anys? Està enganxat. Que està enganxat. Però amb el pollastre a l'as passa una cosa, que és que per molt bo que estigui... És pollastre a l'as. Té sostre. Sí, té un sostre. Té un terra, també, que està més alt. És una habitació. No, però saps què va passar? És un zulo. Et pots moure aquí. No, però la cosa... Jo vaig veure que li va canviar la cara quan ens van portar el compte, que van ser 11 euros. I em va dir... Què? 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 Ha valgut la pena? A tu què t'agrada més, menjar bé o pagar poc? No ho sé, m'agrada. Tria, va. Tria. No em ve de gust triar. Vale. Com ha anat a Formentera? Molt bé, Manel. Us heu passat bé o no? Ha anat superbé. Sí, no? I tu el cap de setmana, què tal? Bastant bé. Doncs mira, ja ho tenim. Diuen que potser torna Neymar. A on, a les maracas o...? Et fas mandra tot avui, tio? Que estic tranquil, Andreu, que estic tranquil, home. Però a favor o en contra? A favor o en contra. Per què? Perquè és una trutxa. Què és una trutxa? Què és una trutxa? Pues un trutxón. És com a Ronaldinho, però si un trutxón. A mi em faria il·lusió. Ara encara que estem alçades? Bueno, ara és maco de veure. Sí? No. Jo, podem, seguint la línia aquesta d'oferir-li 6 milions a qualsevol persona... Ah, rotllo, nosaltres algú, tenim un contracte només. Fins que algú piqui. Ja, és a dir, nosaltres tenim 6 milions. Vols venir per 6 milions? No, next. I al final acabarà venint, doncs, Rui Costa. Un electricista. No? Giovanni Van Bronckhorst. Estic a favor d'això. Estic a favor d'això. Ara es veu que hem aprovat la... Ho tens en el guió, això, de la palanca? Digue-ho tu. És molt important, això, la palanca, eh? Es veu que estem a punt de vendre el 10% dels drets televisius. No sé quants anys. Dóna'm una palanca. 10. 10% dels drets televisius. 10 anys, 10% dels drets televisius per 205 milions d'euros. Sí. Trincos. Uns americans. Això són quartos. Això són quartos. 205. Jo crec que hi ha una estratègia aquí econòmica, que és fer que els números siguin cada vegada més avorrits. Sí. Perquè tu ja no et preocupis. Tu vagis allà a votar i diguis, vale. Saps? Vull dir, és una mica el que van fer a l'Assemblea Compromissari. Vull dir, sí. A tu, Víctor, t'interessa això dels números? Gens. No, jo què sé, jo miro el futbol i ja no el miro, en veritat. No mires el futbol? Jo estic aquí, en veritat, però ja no... Estàs de tornada, tot, estàs... Això, sembla que tingui 60 anys, eh? Tu, Vall, fas pinta de ser pare d'aquí poc. Seràs pare jove? No. Tenim notícia? No, encara no. Espera, que col·legues estàs collonant algú, no. Ojo, no tinguem aquí un... Seria el padrí, l'Ernest, del teu fill? Mal tema? Sí, pot ser, perquè com sigui un padrí un altre, nen... És l'únic que... És l'únic que... Com sigui un padrí un altre, tio, amb 5 anys està... No sé... Allà al concert de la Mirada... Allà al concert de la Mirada vau venir 35 amics. Bueno, no tants, no? Vam vindre pocs, aquell dia. 20, eren 20. Eren 20, no? Jo, us trobo venint per un cartó. Els 20 aquests. I jo vaig sol per la traponera, l'esprint que faig. Però sense que m'hàgiu dit res, eh? Vam vindre els tranquils, tio. Veu venir els tranquils, eh? Sí, home, sí. Al club de lectura.
A la Mirona... El de la biblioteca nocturna. A Sal? Perdona. Allà a Sal i Girona encara en parlen, de la vostra... Sí? Però això va estar bé, no? Tranquilo, no? Va ser tranquil. Tranquil no va ser, Víctor. Sobretot el noi que va rebre aquell... Te'n recordes o no, aquell moment? Qui va ser? Tu? Jo de què? Li vas fotre un hòstia a un tio de públic? Sí, va saltar l'escenari. Et pots dirigir ara a ell, si vols demanar disculpes. Ja l'he demanat disculpes. Li vas demanar disculpes, jo, no? Sí, escolta'm. Què va passar? Que em vaig confondre. És exactament això. Em vaig confondre, tio. Pensaves que estava fent una cosa i estava fent una altra. T'ho juro, estava allà la meva nòvia avall i vaig veure una amiga que l'emputxava, no sé què. Sí. I tu estaves cantant. A tot això estaves cantant. No, no, i jo pensava que el Nota l'havia... Jo què sé, tu saps com estan les coses. Sí, sí, sí. Jo soc un defensor del poble i de les dones. I jo pensava que el tio que estava fotent la mà o alguna cosa i vaig dir... Què? I vaig saltar... I li vaig fotre una lleva. La gent no ho sap, però és impossible saltar aquell fosso i tornar a pujar. Sí, sí. Sí, no? Però jo vaig ser... Està fibrat. No, però tornar a pujar... No, però és que hi ha com 2 metres, no? Sí, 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 sí. Dos metres? Jo vaig fer. I a més, com que seguia cantant, la gent no es van entrar i em va mantejar. I a pensar que m'havia tirat rotllo... Em va pensar que jo m'havia tirat rotllo rockstar, em van mantejar i vaig seguir cantant i em van pujar a l'escenari. Bueno, però aquí no passa una. Però li vas fotre, eh? Sí, però... Toque atenció, després li vas demanar perdó. Va molt de gràcia. M'agrada la idea de punxar una persona. Em vaig equivocar. No està bé, fer això no està bé. Pels raperos que venen nous, no ho feu això. No ho feu, vale? Vale? Tu què et sembla la... Ara que parlem de raperos, la escena catalana musical? Una puta merda. Sí? Ara. Per què? Perquè és una puta merda. Però... Quins grups, per exemple, són una puta merda? Tots. No hi ha res menos jo. No hi ha res en català que t'agradi, tu, ara mateix. No, aviam, ara en sèrio, no, jo no ho escolto. No em considera... O sigui, no considero que sigui sèria ni l'escena que hi ha en català, ni el bombo que s'hi dona de part dels mitjans en aquesta escena, ni res. O sigui, tot el que engloba el mundillo em sembla una puta merda i tot el bombo que se li dona des de part dels mitjans em sembla més patètic encara, saps? Tu cantaries el Canet Rock? Què és això? És un festival que fan a... Això què és, el Maresme? Home, a Canet. No paga bé, eh? El problema bé. És... Oh, sí, sí. Ara t'ho dic en sèrio. El problema és que el Canet Rock no convidin a... Vaya. Canet Rock. No, ara t'ho dic, eh? És dissabte, eh? Aquest dissabte. Ah, però ja no té mateix. Bastard. Tampoc no sé... No? Eh? Que vas tenir... Vas tenir un temps que vas treure una cançó cada setmana... I ara ja ho he deixat. Què t'ha passat? Pues que pensava que seria... No, és que no tinc... No li dedico temps, Andreu. Hòstia, tio. Home, una a la setmana em sembla molt a mi, eh? No, però que anava a treure un disco, no? Això era per un disco. Sí, però s'ha desinflat la cosa i s'ha quedat allà una mica. Quantes cançons vas treure? No te van treure totes. És que... Cinc. Un al mes. Amb videoclip. Amb uns videoclips de l'hòstia, eh? Sí, estan guapos els vídeos. Amb uns videoclips de l'hòstia. Tornem un moment al futbol. El Madrid ha guanyat la Champions. Tu com has viscut totes aquestes eliminatòries en les quals anava a punt de perdre? Tu t'enfades? Jo m'enfado, però... Però... Toca atenció. Hi ha dues coses. Què? Hi ha hagut altres anys que jo ho he vist com un escàndol arbitral i un escàndol de tot. Per exemple, la penúltima van guanyar contra el Liverpool, que van lesionar el Salah, no sé què. Per mi això és un puto escàndol arbitral i no sé el que hi ha al darrere, però era un escàndol. I aquest any? Per mi aquesta última hi ha molta potra, però també hi ha molts collons a part dels merengues, i això és així. Vull dir... No sé, tenen aquella gent... És que no t'ho sé explicar. Aquella gent té algo que... És veritat, tio. És un equip que sap... Ha jugat tantes finals que saben que les finals es juguen diferent i es guanyen... I s'arbitren diferent. És que no sé explicar-ho. O sigui, hi ha un altre arbitratge a les finals. Tu ets més culer que antimadridista o ets més antimadridista? No, jo soc més antimadridista que culer. Però... No sé, és que no sé si explicar. Hem preguntat a Twitter que la gent ens digui coses, no?, per al poc programa, eh? Ah, sí? Hòstia, no me'n recordava. Tens alguna resposta? Mare de Déu, si en tinc. Va, conyo, que ja que preguntem a Twitter, hòstia, el mínim serà... Què, vols que tregui preguntes? Home! Vols que tregui preguntes? Clar, la gent no sabia que venia a Valle Valle. Servei al... I menys mal. La gent no sabia que venia al Valle Valle. I llavors, aquí me n'he apuntat algunes, perquè sí que és veritat que hem rebut cap a 100 i escaig de preguntes. La primera és, en quin grau de deconstrucció us trobeu? En quin grau de deconstrucció? En quin grau de deconstrucció us trobeu? Molt alt.
Jo també. Jo et diria que massa alt, fins i tot. A vegades penso que m'he passat. Sí? Quan et mires i dius... No. M'he passat. No, perquè llavors estaries com, com a trossos, eh? Si haguessis de construir massa. Tu m'agines? No, no crec que encara estem en fase de construcció, no? Sí? Sí. Tu, Joel? Jo intento anar deconstruint a mesura que tinc algú per anar a tornar a construir, saps? Perquè si no, et quedes sense la pròpia construcció. Sense fonament. És a dir, sempre que deconstrueixis algú, intenta tenir... algú construït. Treus una viga, posa'n una altra viga. I com estàs ara? Ara on no estàs? Tinc gens, estic bé. No tinc gens aquesta sí, resposta. Tu, per exemple... Oh, sí. Sí, que deconstruir, és que és el que volia dir jo, justament. Bueno, que deconstruir doncs... és lo fàcil. Clar. Lo difícil és construir una cosa que no sigui una puta merda. Clar, no, és tu que no, estàs gilipolles que va dient consignes random. Clar, i... És com que diuen The Thing Outside the Box, es pot pensar puta merda outside the box tranquil·líssimament, també. La majoria de coses estan outside the box. Això no és una puta si merda. No seria una box. Vale, Magí, què estàs construint ara? Pues una família. Una família, una família. La família del macarrisme català. Tu li deixaries, dos dies a l'Adrià? Home, si jo estic al costat, sí. No, ara en sèrio, jo sóc... Padrazo, tens instint paternal o no? Jo sí. Sí? Sí. Tu tens cada bona persona. Que sí, que sóc bona gent, collons, clar que sí. Què estàs fent? Jo, netejar perquè es pixa les rates. Es refereix a les rates com als animals. Home, sí, clar. No és una sí, això és una llegenda urbana que sempre s'ha de netejar. La meva àvia sempre m'ho diu, neteja. La meva àvia em diu dues coses. Neteja la llona que pixa les rates. I segon... Puta Espanya. Què diu el Magí aquest? Que surt allà, el veig per TV3. Ah, sí? És un màquina. En sèrio? La teva àvia coneix el Magí? Sí. Joder. Va, final. T'ho juro, eh? Que guai. Com es diu la teva àvia? Emília. Emília. Quin nom és maco. De Montgat. Sí, de Montgat. Abraçada, Emília. Aquesta, Joel, crec que és per tu. Digue'm. Aquesta pregunta digue'm. Que ens fa Enricus, Enric TG. Diu, hi ha vegades que el convidat està a punt de respondre a una pregunta que li heu fet superinteressant i el talleu sí. per fer una gracieta sí. i després canvieu de tema i ens quedem sense la resposta. Sí. Aquest que diu la pregunta que té, fill de puta, aquests que us talla allà enmig de... Mira, fill de puta. Aquests de la sotana, aquests de la sotana, no, vosaltres no. Aquests miren la càmera, està mirant la càmera, Joan. Ah, tranquils. Tranquils, estic tranquil avui, eh? Estàs tranquil. Això, saps aquests... Us diré una cosa. Digue-la, tio. Aquesta gent que esteu allà fent el bolo i us talla i... Insuportable. Sou super subnormals i no feu ni puta gràcia. Ara. Toma ja. Ja està, ara seguim. Amb respecte. Super subnormal vol dir... Normal, no? Perquè si ets subnormal però ets super, ets normal, no? També és veritat. Joel, sobretot això... No, per tant ho has dit bé, perquè no estàs insultant a ningú, ni on es poden ofendre. No, que crec que aquest comentari de l'Enricus va per tu, sí. sobretot. Què li, què no, li diries? Si va per mi, però ho diu, que va per mi no? O no? Home, però normalment sempre ets... Què diu exactament l'Enricus? Diu, hi ha vegades que el convidat està a punt de respondre una pregunta que li heu fet superinteressant, normalment jo, segurament. Estàs fart, estàs tan fart. I és el, que no està en el lloc, això. I el talleu per fer una gracieta i després ja no pot contestar. Sí, sí, doncs és perquè normalment considero que és bastant més interessant el que vaig a dir jo que el que va dir el convidat. És així de trist, així de cru i així de... I cert, així de cert, moltes vegades. De cert. Vale. Seguim. Manel, si vols dir alguna cosa... No, és una cosa que és veritat que jo crec que com a espectador molestaria, però que ja no ho canviarem. No passa res. Ja no ho canviarem, i la gent s'ha acostumat a més... És el nostre aquest estil, diu, també. Que s'entengui amb els que diu l'entrevista al Marc Gasol, la millor entrevista que s'ha fet a Marc Gasol mai. Bueno, què passa aquí? Clar. Què passa aquí? Clar, no és coherent. De qui ens hem de fiar? De l'Ernest aquest? Enricus. Enricus? No, Ernest és tu. De l'Enricus o dels altres. Al final, tu, hem d'anar nosaltres a lo nostre i l'Adran Sancho, luego cabalgamos. M'entens el que tens, te dic o no? Tens un líder, tu, a dintre i no el deixes sortir. No el deixes sortir, no perquè, deixes sortir. Perquè si surt no serà demòcrata. No? No. No, Andreu. Com serà aquest líder? Dèspota. Bastant dèspota. Quin líder es podria semblar? Tinc un dèspota dins. Però quin líder es podria semblar dels líders que coneixem? Pol Pot. Saps qui és? Sí. Qui és? En Pere Ametller. No és un grup de cançons per nens? Sí, el Pol Petit. El Pol Petit. El Pol Pot Petit. T'imagines que fos el Pol Pot Petit? El Pol Pot. Que envia missatges totalitaris a nens. Víctor, Europa... És un sketch, bo, això. Europa o Sant Andreu? D'equip, eh? De Pinochets. No, home, però has de triar, tio. Bueno, perquè tinc un col·lega jugant a Europa, però... Pues llavors tens un molt fàcil de triar. Europa o Sant Andreu? Bueno, tinc un col·lega jugant a Europa, si el meu col·lega... Aquest passotisme no, eh? Passotisme català. Passotisme català. És igual.
Europa? Sí. Magí, Europa o Sant Andreu? Home, home, Europa és molt més gran que Sant Andreu. Exacte. Jo sóc europeu, eh? Lo primer sóc europeu. Hi ha gent que diu, jo primer espanyol, jo europeu. Tu europeu. De saque, eh? Per tant, europeu. Sant Andreu. Sant Andreu. Tu... A mi m'agradaria que hi hagués un equip que es digués Mediterrani. Com ja hi és, el, no? El waterpolo. No, però perquè jo el que em sento més... Tu ets mediterrani. De veritat, em dic... Pues ets mediterrani. No t'ho sentis gaire. Tu t'has begut una de les trelles, eh? Però ets mig gallec, tio. Ja. Ets ja. Mig però... gallec. Tinc la sang celta, també. Una no, mica. És que ets una mica atlàntic. Però... Ets una mica atlàntic. Tu jugues... Ai, tu, Manel? Però... Jo un cop vaig anar a veure l'Europa, que jugava contra el Sant Andreu. Vaig veure el derbi. El derbi. El Nou Sardenya. Que és Sardenya, no sé si ho és, però nou, ja et dic jo que no és allò, ni puta colla. I hi havia molta més gent del Sant Andreu i molta més gent animant els desperdicis, em va semblar, una penya. Desperdicis? Són els del Sant Andreu. Són bravos, són bravos. Són bravos, animant molt més. Tu has estat en un partit de l'Europa? Sí, de l'Europa sí. Però el seu germà, el seu col·lega és el Barri Català. Un germà que és el Salme, una passada del Salme en el Barri Català. Salme! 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 I què? No, i jugava ja a l'Europa i... Màquina, va ser pitxitxi aquella que van pujar. Què m'estàs dient? Sí. Quants anys té el Salme? La meva, 23. Creus que pot... o ja va tard? És MGT? Sí, no tratem el tema. És màquina. És un màquina. Què passa amb el Salme? És conflictiu, el Salme? No, home, no, és un màquina. No és conflictiu? No. Millor no parlem del Salme. No parlem del Salme. No parlem del Salme. És un màquina, és un crac. Hi ha una pregunta que ens fan bastant rara, que diu... Pensa-te-la, primer començo pel Manel i acabo per tu, Víctor, i si tens temps de pensar-la. Però jo no. Quin era la vostra joguina favorita de petits? A l'Action Man. Opa! Ja has anat aquí. Fas tota la pinta, tio. L'Action Man. Vestir la teva personalitat a través de l'Action Man. Com jugaves? Quin Action Man? Sí, els anunciaven molt. És Action Man. Sí, el policia. No eren aquells que tenien unes mans que s'enganxaven al cos? No. Aquest era el Gaperman, que tu ja ets molt vell, tio. És que jo soc vell de cara. No, l'Action Man era un tio que estava fort, no? Que era com... Jo crec que era... Saps l'Último Superviviente? Sí. Una mica, no, però era el gran. Sabeu per què passa això? Què dius? Bueno, ara puc explicar una cosa molt bona. Explica. No, un gallumbus com la color carn. Com les Barbies. Ara que hi ha una foto de l'Action Man, no té genitals. Era així. Què deies tu, Magí? Que va passar que hi havia un tipus de joguines que eren així. Que eren uns monyecos. Llavors, als 80 surten els He-Man, que són així. I tots els nens diuen, ull, això és molt més gran, molt més bèstia. I llavors van anar creixent fins que a finals dels 90 els ninots de nens eren així. Com un nen. Més gran que un nen. Eren més gran que un nen. I llavors ja es va arribar... I quina és la teva joguina favorita de quan eres petit, doncs? Segurament la soledat. Perquè jo em tancava sol al quarto a jugar amb les Tortugues Ninja i tal. I eres superfeliç. Tu, Joel? Un bon llibre. No, t'ho dic en sèrio. Ei, Víctor, de petit sí que llegia. Jo llegia, jo era un àvid lector, Víctor. M'encantaven els llibres. Tinc que llegir, jo tinc que llegir. Quin llibre llegeixes? Jo no llegeixo, tio. Un moment, ja has fet. No, deixa'l amb ell. Jo llegia Vaixell de Vapor, sobretot. Quins? Els blaus. Els diversos colors hi havia que anaven per edats, crec. No te'n recordes ni d'un puto títol. Sí, home, els Odampitus, que no era del Vaixell de Vapor. I després m'agrada molt de Tria la teva aventura, que tu coneixeràs. Jo sé, ja és aquest. La penya dels tigres. La penya dels tigres, no sé què és. Això em va agafar gran a tu, ja. I després tot el que eren Tintins, Massagrans, Astèrix i Obèlix. Eric Castells. I... No tinc tots els Eric Castells. Tots, I Mortadelo i Filemón. No, Fitizape. Era espanyol. Això era espanyol. Eric Castells no em troba. A casa no em troba. Fitxa pel Paris Saint-Germain. Pel Paris Saint-Germain. I mort de càncer. I tot, no, i se'm creu pels nanos que estan llegint. Què dius? Sí. Eric Castell mort de càncer? De testicles, sí. Hosti, que matari. Manel, la teva joguina? És que ho he estat pensant, perquè he vist aquesta pregunta a Twitter, i jo era un nen que jugava molt amb els dits, tio. Què dius? Jo feia com... Te ficaves al cul, eh? Després ja amb el penis, més endavant. Però, Manel, jo he arribat a fer coses bastant guapes amb el penis, rotllo... Cobrir-te amb la pell de la polla, els ous, saps? La tortuga, això era tortuga. Al revés. Això era tortuga. Com va la tortuga? La tortuga és... Amb la pell dels ous. La fica així, vale? Espera. Fica el micro, Però no em tret la cigala, però... No te la treguis. Sí, home, sí. Vale? La fica els ous, l'escroto per sobre. I treus el capullo per dalt.
i queda com un cap. Hòstia, ho provaré quan arribi a casa, serà el primer. Sí. Ara tu saps que hi haurà gent a casa seva que estarà, en directe estarà provant això ara mateix. Pues que ho provin, però t'has de afaitar els ous perquè si no és la tortuga peluda. La tortuga peluda, tio. L'arissó. Agafes els ous per sota, els ous, la pell de l'escrot serveix per... I deixes el només a prepuci a modo de cap de tortuga. És que sembla un cap de tortuga. Si tu obres la pell de la polla amb el que és el prepuci i entra aire i després la baixes, fa uns sons. Com? Què dius, Manel? Fa com un son. Manel, tio. És, que, és una zambó. Canviem la música, tio. Jo. Canviem la música perquè se sent I feel it coming. I feel it coming. I Manel... Mira, n'hi ha un que ens ha preguntat una cosa, sisplau, molt bona, sense saber que venia Baia Baia, que és allò del Fuck, Marry, Kill. Hombre. I deien divertidíssim, Piqué, Marc Gasol i Baia Baia. Fuck, Marry, Kill. Sí. Hòstia, és difícil. Jo ho tinc claríssim. Què vol dir això? Que aquí folles, aquí mates i no sé què. I aquí amb quins cases. Està... Bueno, jo no puc respondre. No, jo no puc. Jo tinc claríssim el follar amb Baia Baia. Sí. Hombre, és un espectacle. Fa la tortuga, eh? És un espectacle. És un tio creatiu, el... Bueno, un tio que et fa una tortuga només de començar. Tu imagina't que estàs a punt i et diu... Espera. Qui era Gasol i qui més? I Piqué. Mataria Piqué. I et casaries amb Piqué. Jo també em carregaria el Piqué. Jo crec que és una resposta de consens, no? Saps, Marc Gasol, tant una sensació de protecció. I tant. També agrada que t'abracin i et protegeixin. Sí. Jo molt poques vegades... Poder ficar el cap així. Clar. Sempre sóc jo que he de protegir. Has de protegir. Yeah. I mira qui em protegeix, saps? A vegades penso això. No et passa a tu, Víctor? Sí, és veritat. Que estàs a... T'agradaria que algú més gros que tu... A mi m'agradaria que algú més gros que jo m'abracés. I no trobo aquesta figura, no la trobo. Marc Gasol. Però aquí podries trobar. Però qui abraça Marc Gasol? Déu. Anava a dir una cosa, però no la dic. Digue-la. No. El Shaquille O'Neal, no? No. Shaquille O'Neal. És l'únic jugador de bàsquet que em sé, tio. Sí? I Marc Gasol. No, i el... Com se deia aquell que era un crac? El Michael Jordan. Kobe Bryant. Aquest també, però m'has posat el 3 al davant i no sé què collons són. Saps on està jugant Kobe Bryant ara? Està palmat. Mira aquí que està palmat. Vale, hi ha una... No entenc, perquè és que som un programa d'esports, és a dir, de futbol, és a dir, del Barça. I ens fan poquíssimes preguntes de futbol i de Barça. Perquè en el fons no som un programa. Hi ha una que diu, parleu de cotxes, quins us agraden? Andreu, un sub seguríssim. Opinions subjectives, com ara que el Citroën C3 és el cotxe dels mals conductors. Opinions subjectives i diu la més subjectiva que se li ha acudit, no? Més que una pregunta era una reflexió. No, perquè diu, quins us agraden? Té raó. Però després diu la seva opinió. A què no el responem, Andreu, tio? Fora? Fora. Aquest ho tardà? Aquest és una Berlingo. Aquest és una Berlingo. Però si tu ara et donessin ara... Però te'ls has de gastar en un cotxe, eh? Vale. I et donen 40.000 euros. Sí. Quin cotxe agafes? Un Land Rover. Sí. Un d'aquests així, negres així, saps? Com... Guapos, eh? Vale. Però la penya que porta Land aquests Rover. Cotxes va envaint quatre carrils a la vegada perquè no saben on estan. Jo també. Tu és d'aquests, no? Tu i jo a la carretera? Tu i jo. Aquí n'hi ha un que m'agrada molt, que diem si... A mi m'agradaria... Et faig una pregunta, Víctor, i la respons, encara que no ho sàpigues, sèrio i el que et passi pel cap, vale? Uf, ja m'està alterant, eh, Andreu? Diu... ¿Por qué se ha ido Jenny Hermoso de la Barça y se ha quedado Sergi Roberto en el Barça? No sé qui és el Hermoso, que no sé qui és. Comencem bé. A Hermoso, que no sé qui collons és. És un lateral. És la davantera. Sí, vaya pregunta. Com se diu el Notas? Com se diu el Notas? Aquest es diu Julián Fernández. Julián, que vas desperto. Vas desperto, tonto polla. Tu puta madre. És que segurament el Julián és un tonto polla. Segurament estàs encertant a la Julián. Si no, no gastaria temps, no? Jenny Hermoso és la davantera centre del Barça femení. Ex-davantera. Ah, és una tia. Ha anat a Mèxic. Hòstia, perdona, eh? Ha anat a Mèxic. Perdona, va, Víctor, eh? Víctor, és bon, és molt bon. És un tipus Kluivert. És com la putella és aquesta, no? A part era com la líder del vestidor. Sí. No? A tu has mirat futbol femení aquest any? No te lo voy a negar. M'agrada moltíssim com... Sabia que xiulaves així. No t'havia vist xiular mai, però sabia que xiulaves així. Et diria que sí, però no. No? Cap?
No. Estàs a l'Alexia Putellas? El... Em sap greu, ojalà, però no. Ojalà, que... ojalà si no està a la teva mà, tio. Està a la teva mà. No, és que ha de baixar aquí una... M'agrada moltíssim com intenta estar moderat i no pot. No, però m'intento, eh. Es que... Et fa gràcia el cognom Putellas? Perquè això és una cosa que crec que no és machista i podem riure. No, no. A mi sí. No em fa gràcia. Un nom Putellas fa gràcia. Ara, tot el que comença no passa, per put, automàticament... A veure, fa una miqueta de gràcia, però no. Avui, avui no. No creieu que les coses que pesen... Ara això és una mica arriscat, però anem cap allà, vale? No passa res. Acompanyeu-me. Vinga. Donem-nos de les mans. Vinga. Tenim mitja hora més. En el futbol femení... Agafem-nos a la cordeta de... Sí, fins a les 5. Aquella dels parvolets. Agafeu fins a les 5. Teniu una cervecica? Aquí n'hi ha, aquí n'hi ha. Ah, vale. Ho has demanat com si fos la barra, com si fos la barra. Has vingut amb el tiquet, eh, tu? Perdona, tete. No, és que jo què sé, pa... igual pel walkie-talkie. Pel walkie-talkie, eh? Pel walkie-talkie. Espera, que n'ha dit walkie-talkie. Va, que això. Falten 24 minuts. En el futbol femení... En el futbol 24 femení... minuts de l'última van ser perillosos, eh? Sí. Sí. No te la voy a negar. No som, i comencem. En el futbol... Ja està, no, és broma, és broma. No, esperem, ja està. En el futbol femení passa molt una cosa que es publica i notòria i no passa res, no s'ha de negar, que és que hi ha... moltes parelles dintre del mateix equip, perquè hi ha gent que s'entén... Són parelles sentimentals. A vegades passa, en el futbol femení és molt comú que hi hagi relacions sentimentals... Anem a fer dos segades... No. Bueno, per favor, ara m'agradaria... És broma, a l'humor no té límits. No, per favor, Víctor. No, Víctor, això són dos mesos de problemes. I a més, el problema és que és l'últim programa. Ja no podrem fer el programa la setmana que ve. No podem demanar perdó. Jo el que diu el Víctor... Eren dos segades, eh? Dos segades està guai, és bona idea. És bastant brillant. Sí, passa sovint això, perquè ens consta, hi ha dues noies del Barça que són una relació que es coneix, però estan allà penjant fotos a Instagram, la Mapi León i no sé qui més, no? No són la Mapi León? Sí. Vale. No creieu que el futbol masculí milloraria moltíssim si això també passés? És que sí que passa! És molt arribar a una conclusió molt bona. És que segurament passa... Se n'ha treu aquests tabús. I ho porten així de magatotis. Piqué i Ibrahimovic són nòvios. I, joder, la premsa esportiva seria molt feliç si passés això. Nacho, Cristiano Ronaldo. Nacho, es veu que sí. En sèrio? Bueno, no. Però a mi jo m'ho he imaginat i m'ha fet gràcia. A vegades pot ser més perillós. Què vols dir? De la manera que sí, moltíssim. De que si trenquen a mitja temporada o si... Si una de renovar, bé, però quan més culebron, millor, sempre, tio. Per qui? Per l'espectador. Ja, però... Per mi. Per mi. Però al final vols que guanyi un club. Si el futbol pogués tenir un nivell que a sobre fossin relacions romàntiques i lius... Però tu ja estàs més en part entreteniment? Com subtrames guapes? Doncs sí. Per què no, Andreu? Anem a per una pregunta... A més, entre Gavi i només té 17 anys... Contestar. A cadascú que faci el que vulgui, tio. Jo no sé, perquè la gent... Andreu, què vaig dir l'última vegada que vaig vindre? Vas dir... Cadascú que es mengi el que vulgui, no? És veritat. Pues un aplaudiment per cadascú que es mengi el que vulgui. Vinga, va. Aplaudiment per cadascú. I que no, vas dir, Víctor... Jo no penso aplaudir aquesta merda populista. Un aplaudiment per cadascú. No has dit... No vols aplaudir un aplaudiment per cadascú. Deixa'm arreglar la broma aquella. Et sembla malament un aplaudiment per cadascú. Sí, no hi ha un lema més transversal que un aplaudiment per cadascú. Viva lo bueno, muera lo malo. Aquí hi ha una pregunta que ens fan, que normalment la fem nosaltres, que és... Relació amb la cocaïna. Nula. Espera't, començo amb el Víctor i després... Jo no em foto, ja ho sabeu. En el meu entorn està, sí, jo no et diré que no, però jo no... Està present, A mi no m'agrada. Està present, eh? Sí, està molt present. Està molt present. Però jo no... Està molt present. No passa res. No te lo voy a negar. Ja, com xiulaves? Ara em xiulo. Però jo no... i tothom ho sap, jo no... Jo amb aquesta foda no... Tu vas caure en una marmita, de petit. O sigui, no necessites... Què és això? Vull dir, saps com l'Obèlix, que va caure una marmita de poció màgica? Amb un pollastre. Ja no vull més. Tu ja no et cal. A mi em cau molt bé el teu pare, Víctor. És un màquina. En un moment estàvem allà al bolo de sala, allà a la Mirona, i et va agafar el teu pare i va dir... Sí, tio. Aquí hem vingut a cantar. Aquí has vingut a cantar. Perquè no volia sortir el Víctor. I et va posar puesto. I tu estàs allà, no, mi col·lega... És potser l'única persona que tingui una autoritat clara sobre tu. Sí. Ara mateix sí. A mi em va donar un rotllo de molt bon rotllo, tot i què, de Simba Mufasa, tio. De Mufasa, de Simba, recorda quin eres. I Simba, hòstia puta. Hi havia 20 escars allà, però... Sí. No, però és un tio... Està ben parit, aquest. Ja el coneixereu. Se viste por los pies. Sí. Se viste por los pies. Hi ha una pregunta que em fa
bastanta gràcia, que diu: si no us coneguéssiu de res, de quina nacionalitat diríeu que són els vostres companys? Hòstia. Hòstia, quina pregunta. Home, catalans, perquè si ets parlar català i penses... No, o sigui, de cop, una foto, t'ensenyaré una foto. Ah, una foto. Per exemple. No, no la personalitat, Magí, sinó l'aspecte. Turc. Jo no, no. A Nova York, en tota l'estona, se m'acostaven turcs i em deien turquis. Jo diria més aviat, perquè no és prou moreno per ser... Per l'estereotip de turc, diria una cosa balcànica, Magí. Eh? Una cosa que acabés amb itch. Pels ulls enfonsats. Tristos. Pels ulls d'haver vist la... Exacte, la guerra. La guerra. Morir un germà... Que en el teu cas és només... tinc la pizza freda. O sigui, la teva guerra... No, tu no has viscut una guerra, com si diguéssim. No, bueno, defineix guerra. Defineix guerra. Està claríssim la guerra. La guerra interior. La guerra està definida, està claríssim. La pitjor guerra és la interior. No, crec que no. Crec que després de l'exterior? Després de la de veritat? La pitjor guerra és l'altra. Tu, Andreu, realment és que sembles de Girona, vull dir. Sí, sí, no, no. És una lògica. És que és una lògica. En Joel, l'italià, del sud. No, el Joel. Andreu és napolitano. Andreu és napolitano. Napolitano, sí. Si veus junts, també. Si veus junts, d'on diries que som? Junts, junts, eh? Junts? D'on? Jo, no, no, no. Sou de Bòsnia, tio. Mira. Govina, no? Sou de Bòsnia. Tu de Bòsnia i jo des de Govina. No, el Víctor sembla portuguès. Tu? Jo no sé què semblo. Okay. Que tu, hi ha hagut dos Manels. Jo he conegut un Manel que podria haver semblat holandès, suec, sí. O suec. Ah, vull interrompre per dir que a Nàpols també em pensava, que em deien si era napolità tot el rato. O, i fins i tot si eres amic del Joel, que quan el Joel ja va anar a Nàpols... Sí, sí, no, bueno... És que si parlem de Nàpols... Era una relació d'amor entre la ciutat. Després del Diego... Joelòpolis, li deien. Després del Diego estava el Joel, ja. A tu t'agradaria molt a Nàpols, eh? A mi, jo vull anar. Anem un dia. Anem un dia. Un dia, un dia, va. Un dia, un dia. Algunes tratories. Fotrem allà unes tratories. No, escolta'm, mira la càmera, això queda parlat. I el Joel tenim que anar a Nàpols. Sí, però tu pagues el teu, eh? I tu no pagaré jo el viatge, eh? No, i tu el teu. Sempre està pendent dels diners, eh? Però m'agrada molt quan mira a càmera, que és com quan a la ràdio algú diu l'hora, que és perquè ara direm alguna cosa important, vaja, mira la càmera. Però perquè aquí dic... Jo miro càmera quan he de quedar constant a algú, saps? Ho fas molt bé, ho fas molt bé. I jo sóc... Com se diu el... No, d'igual, tira. Vale. N'hi ha un que diu: qui de vosaltres s'ha tornat més gilipolles amb l'èxit de la sotana? Jo no ho sé, però el Joel. Sí, de veritat ho penses o és el blanc fàcil? Què estàs buscant? Jo crec que és el... Preguntes més bones que aquestes. Jo crec que és el Joel, perquè jo era gilipolles. No, jo crec que és al revés. Què dius? Sí, en Joel ja era gilipolles, no? No. No creus que fos... Tu, Joel, creus que t'ha canviat l'èxit? Jo crec que no, eh? Jo, sincerament, et diria que no, perquè, a més, tampoc tinc sensació d'èxit, jo, saps? Ah, t'han demanat una foto, allà, al bar. Sí. Jo ho he vist. Ho has vist, eh? Sí. Tu m'has vist cara d'estar gaudint, allò. No, però no estem parlant de si... No, però l'èxit ha d'anar una mica relacionat amb el que tu també vols, no? No, la pregunta no anava per aquí, jo crec. Sí, llavors, què vols dir? Però el concepte d'èxit no ha d'estar aplicat una mica al que un desitja, o creus que és una cosa objectiva? O sigui, l'èxit pot ser una putada, llavors. En el context d'aquesta pregunta refereix a la popularitat. Volia dir la fama en aquest concepte. A la popularitat. Jo ho distingiria bastant, èxit de popularitat. I per tu què seria? Ara ja estàs fent això de quan vols contestar una pregunta. Filibusterisme. Portes una filosofia baratíssima. No ho distingiries, èxit de popularitat. Evidentment, però no és del tema del que... s'està parlant. A veure, ell m'ha preguntat per èxit. No, s'ha preguntat si t'has tornat més gilipolles des que et coneix més gent. Jo crec que no. Jo crec que no, Magí. I em sorprèn que tu creguis que sí. Jo crec que tots. Em sap estar greu, mira què et dic. Jo crec que tots una mica. Tots una mica. Tu, Víctor, la popularitat que t'ha arribat, perquè al final ara t'escolta bastanta gent... Ah, merena, això és més poca cosa. Però a la concert de la Mirona vam veure que moltíssima gent sabia... Això era per vosaltres, no per mi. No, que se sabia les teves cançons. Sabia les teves cançons. Llavors... Home, clar, perquè després que vaig saltar per un, ja se les cantaven per vosaltres. Se les estaven mirant el mòbil. El Genius. A tu t'ha canviat la fama o no? No, tio, no. La veritat que no. T'aixeques encara a les 6 del matí per anar a la vinya? Com està ara la vinya? És que això et baixa els fums, eh? Sí. Sí, tio. En quin moment està ara el procés vinícola ara, el mes de juny? O sigui, ara està ja raïm petitet. Petitet. Està madurant. I llavors la verema quan es fa? Així, no? Parlem del raïm que estic fent la pell. Quan es fa la verema? Només setembre, explica'm quan es fa. Al setembre. Al setembre és l'època forta de feina, llavors. Sí. Víctor, ara, sincerament, a tu t'agradaria dedicar-te a la música i prendre pel cul la vinya? Sí. Una mica, no? Vale. El meu consell, de persona que no es dedica a la música, és que quan vagis als bolos... portis la meitat dels col·legues que portes. Ja. No, i portis la meitat de cançons.
Sapigudes. Sí, aquesta és la primera. Saps? Aquesta és la primera, sobretot perquè el concert d'ICAT, que cantava amb els Manolo, que va molar, va ser el que va molar més. Però de llarg, molta diferència. De llarg, el Manel i jo vam venir a veure. També és veritat que va, sí, sortir, veritat, va sortir a cantar amb el mòbil, fill de puta. Ja, però per, va ser per si acas. Jo me la sabia, eh? Tu te la sabies, eh? Però vaig a la receta, deixa'm el mòbil. Que però per això, si acas... en el públic, genera una sensació de que aquest tio és poc professional. És veritat. Això és així, sí o no? És veritat. Això és, Ernest és el tio... Sí, aquesta conversa l'hem tingut 500 vegades, però és que... Dos preguntes més. Mira, saps el que passa? Vaig fer les proves de so i vaig dir, hòstia... Em quedaré en blanc. No, però jo què sé, jo vaig allà, tio, vaig fer les proves de so i van vindre els Manolos. Aquesta penya... Són professionals. Clar, són professionals. I dius, hòstia, jo canto amb aquests i fem les proves de so i comencen a cantar rumba... I et vas cagar. No, clar, perquè a mi em deia que canté rumba, jo no soc rumbero, jo que sé com dir-ho. Va molar, va molar bastant. Va estar guapo, però perquè m'entenguis. Hi havia com moltes coses que va ser com tot molt ràpid, va, vols cantar amb aquesta gent? Sí, pim pam, va, jo em vaig fer una lletra, i vam anar allà a l'escenari i que hi ha gent, comença a cantar i ara et toca tu l'estribillo. I dic, tio, jo cantar-me l'estribillo quan vaig a les 4 del matí, el muerto vivo, vale, però cantar-me la de banda rumberos de veritat, saps, se fica a l'ojet així, és veritat, perquè jo no soc rumbero, jo no canto com ells, jo és veritat. Llavors vaig dir, bueno, doncs ara vinc. I me vaig anar allà al carrer Blai, que ja estàvem dos col·legues, i em vaig ficar com les greques. Clar, jo... Per superar les pors, que és el que em va passar quan vaig vindre a la sotana la primera vegada. Aquesta gent, aquesta gent són màquines, jo els escolto. Vas donar em dec dos birres, perdo la... Perdo la por, però a dos birres, tu saps com acaba, sí, fim, m'he passat la curva. I és el que em va passar. Però si ho fem tots. Si va donar la volta al marcador. Però va molar i són bona gent, no? Són uns màquines, tio, són uns màquines. Una pregunta que t'haig de fer. És més, els que millors em van caure van ser els Manolos i el Gerard Quintana de Sopa de Cabra, tio. En sèrio? Què dius? Màquina. Va sense calçotar. Per què? Que et va dir alguna cosa? Màquina, no, li vaig dir jo, no el vaig deixar, però, tranquil, pobret. Però per què et va caure bé? O sigui, perquè que... li vaig menjar l'orella, tio, que no sabia ni on posar-se allà, el pobre, saps? Però que t'agrada molt a tu, Sopa de Cabra? Eh? A tu t'agrada molt, Sopa de Cabra? Jo només em sé la moto cap a la tramuntana. Saps que no porta calçotets? No porta calçotets? No. No porta calçotets. Jo tampoc, eh? Tu tampoc avui, portes calçotets? Avui sí. Avui no, ahir no. Quan surts del poble vas amb calçotets i quan estàs al poble vas sense. Depèn del dia, perquè... Dos preguntes que tinc. No sé si has vist que aquest cap de setmana s'ha fet allò de la velada de l'any de l'Ibai. Ai, sí. Bah. Què passa? A mi, no sé, cadascun que... No, però digues la teva opinió, tu tens un micròfon. Què passa? Jo considero que està bé, en certa manera, per donar-li com visibilitat a certs tipus d'esport que no tenen... Per la boxa. La mateixa influència que altres d'allonsis, però jo entenc que hi hagi boxejadors i gent de l'esport de contacte que no els agradi, perquè al final hi ha quatre youtubers de merda que no tenen mitja manteca amb molta visibilitat, bueno, hi ha boxejadors que estan menjant... Mr. Jagger està mamadíssim, tio. Aquell em dura... Mira, sí? Mr. Jagger. Te'l rebentes. Oi. Mr. Jagger. Ara. Mr. Jagger, que fas així sempre. Veiem? Mira. Què? Mira. Pallarès, recto pallarès. A quant atura, Mr. Jagger, a tu? Un minut i mig. Un minut i mig, eh? No, però segur. Hi havia el Bustamante, tio. I el Bustamante el mateix. Que jo quan sentia Bustamante pensava que era un youtuber que es deia Bustamante. I era el Bustamante de veritat. Així de desesperat estàs. Ara fer una pregunta, començo per... No, però ara t'ho dic de veritat, perquè hi ha... Jo conec gent que està ficada en el món de la lluita de veritat i... Collons, treballen i al mateix temps no sé què... Ja, però això no és... boxa, tio. O sigui, això... Ja, però estan utilitzant la boxa. Una cosa, clar, està però... superben muntat, és un espectacle de puta mare, moment, és increïble. Fins al moment està bé, depèn, ara depèn de per on vagis, saps el que vull dir? Però si a partir d'aquí van cap al puesto de donar-li banda a la penya que en sap de veritat, no, bé. Tio. No ho faran, no, no ho faran. Si no faran perquè el... això... És el mateix que Rich Paul, els americans ja fan això, no? Les batalles aquestes. El Paul aquell, el Rich Paul, lamentable, tio. Són dos germans. Però això en el fons és o sigui, agafar la baralla del pati no, entre dos fombos que grava algú amb el mòbil i fer-ho per 3 milions de persones. Correcte. És això, superben muntat, i aquesta... superben produït, però la pulsió bàsica ja, però és això que passa, per exemple, que s'està gravant amb el mòbil i que no s'hauria de fer, anem a fer-ho, anem a gentrificar-ho i fer-ho. Saps el que estaria bé, per exemple, ja que porta el... Com a entreteniment és de puta mare, però és merda, tio. No saps el que estaria bé, per exemple, ja que porta el Mr. Jagger aquest i el soplapolles aquell del Bustamante a barallar-se,
pues aprofita i porta boxejadors que no tenen tanta... Que li rebenti la boca. Perquè no, perquè no. I en el mateix moment tu i dius, aquest era de broma, no sé què. Ara portem altres boxejadors de veritat i veieu tota la gent que està aquí... El que és el boxeo de veritat, m'entén el que vull dir? No està mal tirat. Per exemple, i llavors li dones visibilitat de veritat. La pregunta que us volia fer, en el cas que es fes en una cosa més reduïda a Catalunya, que fos... Gent, tu, Manel, si et diguessin de participar, amb qui t'agradaria enfrontar-te? En Joel. No, home. No, és broma, és broma. Com se diu aquell, el de RAC1, el... En Basté? Aquell. El Basté. Seria molt bo. Li fots una que flipes. Manel, li fots una que flipes. Imagina que jo em vull al Notes. La pregunta és algú que ho digui o algú que tingui... Ho diguis, algú que... Potser Basté et fa gràcia com de cop veure'l allà amb uns guants. Home, seria bastant divertit. O qui t'agradaria? El faré la mateixa pregunta a tots. La idea de tu i Basté no m'ha fet. Si voleu anar pensant, perquè es pot muntar també aquí, eh? Vull dir, això... Tu muntaries això? Entorn Catalunya es podria fer perfectament. És que jo crec que és una puta merda, això, tio. Bueno, Manel, amb qui? Josep Català ha fet un tuit boníssim, que és que jo fa molta pudor, d'Axe. Que ja no és Brumel. No, és Axe. Però és Axe. És l'Axe Chocolate. És Axe Chocolate. Concretament l'Axe Chocolate. A mi m'agrada molt el Mariner. El de Joc de Cartes, tio. Tu fotes Axe? Mata. Però mata, eh? No, però seria un molt bon combat, eh? No, mata. No, però tu tens ràbia, Manel. Per què tries un tio més fort que tu? Ara hauries de fer tots els cops. S'ha d'anar contra les eves. Com diu? Anar cap a dalt. Saps qui deu fotre bones mantecas? Qui? El nostre aquí que surt fent cocinites a TV3. Exactament el que ha dit el Manel. És que ho he vist venir des de Saturn. Ets la millor persona del món. El de les barbes. Està mazadíssim, aquest programa. Com se diu? Perquè falta l'Ofília. Marc Ribas. Marc Ribas. Fa competició. Perdona, màquina. Joel, a tu qui t'agradaria fer un duel d'aquest? El cantant de Ginesta. De Ginesta. El cantant o la cantant? És bona penya. És bona, ja ho sé. El vaig conèixer l'altre dia. És petitó i crec que li fotria una pallissa molt fàcil. No es poden separar. Sense voler, tio. Has de lluitar contra els dos a la vegada. Ho faries, o? Pobrets. Espera, que el Víctor vol comentar una cosa d'això. No, que són molt bona gent, tio. Van ser dels millors que em van caure allà, del ICAT aquest. Són molt bona gent. Són reals, no? El Pau Serrasolses? Seria el Pau? No, són molt bona penya, tio. Van vindre... Collons, els tios tenen molt més... No sabia qui eren, sincerament, en aquell moment. I em van dir, va, hi ha una foto. I jo vaig dir, hòstia... No me'n recordo com va anar, saps? Però jo anava embalat, ja. No sé com va anar. Però això abans d'actuar o després? Abans. Jo anaves embalat. Per tant, tu, contra la Pau Serrasolses... Però són uns tios... Vull dir que són uns tios molt més... Serrasolses. Un moment, són uns tios molt més coneguts que jo i que podrien haver fet com molts que m'han escoltat tota la vida i quan són més coneguts que jo és en plan... Ui, aquest no sé qui és. Qui t'ha passat això? Va, d'igual, no sé què dir-te, però aquesta gent, al revés, són els més coneguts que jo i em van dir, hòstia, màquina, podem fer una foto, no sé què... I no sabia qui era, després el vaig buscar i vaig dir, hòstia, vaya putes màquines, flipes, tio. Un respecte a la Ginesta, un aplaudiment, va. Un aplaudiment per Ginesta. I per tothom. Joel, per tothom no. Un altre per... Fill o filla? Fill. Fill de Magí. Un aplaudiment per l'Adrià, per favor. Joel, quant et duraria el Pau Serrasolses? Aviam, jo... És un tio que em cau de puta mare, però jo he anat a triar un tio que jo sé que li fotria... Quanta estona duraria? Un assalto. No sé, tio, 20 segons? 20 segons, Està més en forma que tu. És molt petit, home. És molt més jove que tu, eh? Pues que la ràbia que tinc jo dins, Andreu. Això és veritat. A ell! La ràbia que tinc jo dins. Però s'ha de saber vehicular. O sigui, tu em dures res. Què dius? Jo, Víctor... Joel, tu estàs flipant. No. Tu guanyes el Víctor? Tu estàs flipant. Jo guanyo el Víctor. Sí? Que sí. Tu què creus? Jo no dic res. Tu no dius res. I mira, no li he pagat un punyetazo mai a ningú, eh? No? Te l'estàs guardant. Jo he fotut uns quants. M'ho he imaginat tantes vegades. Jo he fotut uns quants, eh? Has fotut uns quants. Ja. Però també m'he portat, eh? Tenir que el Magí... Sí, hem estat documentant. Tu contra qui t'agradaria? Escena catalana, eh? Vull dir... Sí, escena catalana, escena catalana. Luis Siqueis. Jo m'he... Bueno, he triat un rival a la meva alçada que crec que em faria molta il·lusió, la que és la persona més vella de Catalunya. Saps això que fan que surt sempre als matins de... La Pilar Rahola aquesta, no? No, tio. Mira, és aquesta dona que es diu Maria Branyes. Branyes? Sí, i té... 100... Bueno, l'últim article és 113 anys, quan és de fa dos anys. 113 anys? No sabem què ha passat. És morta. Segurament el Covid... Però et faria pena, Magí. Bueno, em faria pena. És que igual empaten, eh?
Sí, clar, clar. Igual, igual, no, a veure... Però aquella dia... Hi ha un maletí d'un milió d'euros. Aquesta possible. Persona ha viscut la grip espanyola. Ah, tio. Ja, igual és molt fia de puta, aquesta, tio. Pot ser, tio. Sí, sí, no, no, final, per, arribar, per arribar a 113 anys... Ja tens aquestes que... A quin any ha nascut, ara que ell... El 1909. La Verge. Uf! El que ha viscut. Bueno, no, perquè els tenia fa dos anys, 1907. Tu, Víctor, contra qui t'agradaria? Contra un gos, també. Un gos famós, Rex, per exemple, Rex. Pot ser mata, Rex, tio, Rex et mata. Bueno, igual, igual amb el tio, eh? Els gossos tenen un punt aquí que si toques aquí no mata, eh? Aquí. Però si els gossos, si piques aquí molt bon, el mata. A tu, Víctor? El Magí contra un Doberman Pinscher d'aquests teus, creus que tindria alguna cosa a fer? No, o un, que tinc dos. Els gossos saps què els hi passa? Tu li fiques el dit al cul a un gos i es des... Es... Sí? No sap on està, pum, i llavors tu t'apoderes de la situació. A mi també em passa això. Creus que... Però és més difícil per portar... Tu, Víctor, aquí... Has d'acabar més, contra saps? Aquí... Espera't, ja si podem acabar la ronda. Que... Perdó, perdó. Fàcil, això. Contra qui t'agradaria... Que hi hagi aquí un ordre... De l'escena catalana. Programa, de l'escena catalana, què vol dir? A qui vulguis, tu, Víctor. A qui vulguis, però de l'escena... Vull dir, no em diguis Ibai, Llanos. Hòstia puta, tio, no sé què dir-te, eh? Roberta Bandinis. A qui t'agradaria? No cal que sigui musical, pot ser periodistes, pot ser poetes, escriptors... El Bartolomeu. El Bartolomeu. El Bartolomeu! El Bartolomeu! El Bartolomeu? Pago per veure això. Estàs retant ara mateix a Josep Maria Bartolomeu? Bartolomeu. Tu sense guants. Jo amb les mans així, t'ho juro, eh? El mates només amb el cap, eh? A cabezazos el mates. No, no, amb patades també, perquè tinc bones cames. Sí? Sí. Què no tens bé? Jo estic bé tot. No, aquí sí que jo què sé, no. Jo no ja estic... Jo soc pacífic ara mateix. Ara mateix. Bueno, ara hi ha un... Acaba de retar una persona sense mans. Bartolomeu. Ara ja tancarem, el programa aquí, però abans... Què dius? No, no, és que Bartolomeu segur, eh? Escolta'm. Ara m'estic enregulant de tot el que ha fet i m'estic alterant. Sí, senyor. Mira, ara el retenem. No, no, queda, retat, queda retat. Magí, com se diu? No, no, Josep Maria Bartolomeu. Josep Maria, Jo aquí, Víctor Ballesteros Fernández, arreto a tu a una puta baralla allà al Màgic, si ens ho paga l'Ibai, millor, si no, no ens ho podem pagar. Per què estic jo aquí? No ho sé. Però, aquí, sense mans, tu amb guants, amb un pal a la mà, mesura la polla, jo amb, sense mans i amb cames, defensant el barcelonisme. Ole! Vamos! Ole! Ai, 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 ai. Bartolomeu! I per cert, encara no ho havia dit, encara no ho havia dit avui. Puta Espanya. Puta Espanya, home, sí. Tio. Mira, hi havia un altre comentari a Twitter que es queixava de que diem poc puta Espanya. Ah. Perquè ja, és del poble. És un comentari fàcil, no? Ja. Exacte. I ja és del poble. Ja, és que ja, ja no mola. Ja no ho feren ningú, no, és que no, això. És que no ho feren ningú. Ja no ho feren ningú. Ja no... Víctor, per acabar, agenda de concerts perquè la gent sàpiga on te pot venir a veure. Ernest. No, home, noi. Ernest. Que vine, vine, vine. Ernest, Ernest, vine aquí, sisplau, en el micròfon. Vine, si no, no. Ernest és el cervell darrere de Vallavall. Sí. Està traient el mòbil pel meu. Vallavall t'acaba de mirar com dient això, no em posis fora d'antena perquè t'arrenco el cap. El 30 de juliol. A on? El 30 de juliol a la Palma de Cervelló, a Girona. Hòstia! El 30 de juliol a la Palma de Cervelló, entrada gratuïta? Vaya puta merda. A veure si... No ho sé, tio. No ho saps. A veure si surten més bolos. A la Palma de Cervelló m'ho estic apuntant, eh? Te saps les cançons? No. No se la sap encara. No, perquè la Palma de Cervelló em queda llunyíssim. Diu si fem tuits, l'Enric. No, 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 Déu me'n guard. És que, tio... Bueno, què passa? Però que no surten bolos o què? Ep, Irún? Irún? Ah, tenim una allà al nord, tio, sí. Que guai. A Irún? Amb qui cantes? Qui més canta? Jo allà amb els de l'Irún. Vaya, vaya, l'Ambrú. Oh, que guapo, tio. I quanta gent t'emportaràs a Irún? Jo, és pitjor, perquè tinc els col·legues amb un gat que pugem i els de Donosti, que també tinc col·legues allà dalt. Hòstia puta. La carrera d'Irún, eh? Quin dia? Saps els del Mareo? Saps els del Mareo? Te'n recordes del Mareo? Sí, sí, sí. Són aquests, són aquests. Quin dia és, Tete? El 12 d'agost, 30 de juliol. Ja no recordo el poble, però... La Palma de Cervelló. No, la Palma de Cervelló i el 12 d'agost a Irún, Vaya Valle. A veure, com se diu les... Ara anem a fer un mandat, ara ja a tomar pel cul. Com se diu aquestes... Com se diuen aquestes... Ja ho diré. Però de què parlem? Les putes cooperatives aquestes de merda que tenen tots els raperos catalans i sempre fan el mateix o el mateix... Discogràfiques. No. Aquesta. Ah, sí. Totes les discogràfiques de merda que porteu tot el puto dia. Suricata, suricata. Sí, suricates. Sí, no? Suricates? Qui són els suricates? Tots. Suricates.
Contracteu-lo. No, no. Ah, no, no, no. Vale. Que era al revés. Deixem parlar un moment al Víctor. No, no us atreveu, no? No us atreveu, no? Digues. Suricates. Suricates. Però quin collons és, suricates? Tenim una bomba, no? Escolta'm. Millor que no us atreviu, en veritat. Tota aquesta penya de... El panorama català és una puta secta. Els mitjans de comunicació que apoyen el panorama català és una puta secta. El que no val, no val, per molt que t'interessi. Si no són al carrer, no són enlloc. Per molt que t'interessi. Facts. Si representa aquest col·lectiu, ja sortirà algú que representi aquest col·lectiu que valgui la pena. Si musicalment és una merda, és una puta merda. Vale, que us quedi clar, que me la xupin tots. Si no us vinc de gust, és perquè no teniu collons a escoltar-me i no esteu preparats. Vaya, vaya, MG de los socis. Visca la sotana, puta Espanya i visca Catalunya. Adiós. Sonicates. Vale. No sé quin cara, quin collons són. I amb això, amb aquest comunicat, home, amb aquest comunicat de guerra. No, ara hi ha suricates a casa seva cagant-se a sobre, Entre els sofàs. I si algun dels suricatos o... No sé qui són, amb tot el respecte al món, però... No hi ha respecte ni res, però jo què sé. Que si algun vol vindre a dir-me alguna cosa, que fem un Ibai d'aquells, no? Vale. Fem un Ibai. Ara has imitat la suricata, no? Enric, aquesta vegada més tranquil, no, Tete? Vale. Avui no rapeges, eh? Avui, sí, vols que... Vinga, va, posa'm algo que rapeo, nen. Home, jo que puc pensar que tenim aquí les bases. No, però es pot buscar. No, si no farem algo. Un macarrisme català sí que farem, no? Un altre cop. A veure, tio. Mira, imagina't si m'ho prenc en sèrio que l'última vegada que vaig vindre vaig cantar macarrisme català. Sí, senyor. I aquesta vegada no tinc una altra nova. I et vas equivocar. Abans que ens n'oblidem, avui és l'últim programa a l'estudi. Sí, moltíssimes gràcies a la penya per haver-nos escoltat. Ha sigut una temporada bastant de la polla. Sí. Acabem la temporada a l'estudi. La setmana que ve, dissabte, s'acaba la temporada. Aquesta setmana, de fet. Aquesta setmana s'acaba. Dia 2 de juliol. Dia 2 de juliol a Sant Feliu, encara hi ha entrades a la venda. I després hi haurà guateques. Sorpreses, eh? Fins les 3 de la matinada. No, més tard, moltes. Fins les 4 de la matinada. On aneu, Andreu? Sant Feliu de Guixons. Cantar, jo, cantar, no. No, tu marxes quan vulguis. Tu marxes quan vulguis. Que tenim l'hotel. Vols marxar abans del programa? No. Vols marxar a mig programa? Sí. Sou uns irresponsables, tio. Per què? Aquesta persona és pare de família, ara. Sí. Sí. Però si tu vas amb el cul, ja pararem això. D'això i de pares de família. Sí, el que segur que no farà Magí és ser el típic pare que porta el nen als festivals amb els auriculars. Amb uns cascos. Sí, amb uns cascos. Que estava la de Gaia a la porta de l'Apolo. Amb una furgoneta. Vale, pues acabem... Us sembla que acabem aquí? Sí, no vol cantar macarrisme. No tenim la base, no? No tenim la base, No tenim la base. L'estava buscant i estàvem fent temps aquí. A la pròxima. Espera, que es vol cantar alguna cosa, tio. Vinga. Anem a fer-ho mal. Si vols, faig beatbox. Anem a fer l'ofi. Però tu tens la base? Jo. Perdona, tenim YouTube, no? No, però és que es va fer una cançó que sortia amb nosaltres, eh? Ah, sí. Això va ser molt maco. Quina era? Els de la sotana anava tot pet. Quina és aquesta? Bona. El Corba Andarra. Bueno, pues això sí que hi ha ràdio fa poquíssim. Vull dir, que dos persones buscant bases és la pitjor cosa que es pot fer en una puta ràdio. Per tant... Un anunci a YouTube? Per la ràdio, aquest setmana. És un anunci a YouTube, això, eh? Per tant, ja... Ens petaran els drets de YouTube perquè ara. El convidat ha posat una cançó. Ara, va, anem pel cul. Què, Magí? Si no... Hola. Fisca puta, puta Espanya i puta Generalitat. Que me la xupin els pijipis de la UAP. Tots els que m'heu criticat no sabeu què és currar. Ara me conoce penya però re ha canviat. Em sona el ring a les 6, em llevo trempat. No estic una puta merda perquè estic ocupat. Però tinc la nena i la família al costat. Que canvi l'idioma, desgraciat, espavila. Si cantara en castellano tampoco me entenderías. Uns col·legues dedicats a la rostisseria. Se gusta cava amb una golfería. Bebiendo birras, conduint por la autovía. Con la luz fundía. Por las que tuve y por las causerías. Los socios salimos aunque nos confinan. Bulía, quedarme a casa pero se afecta a día. Amb un castanyón que ni el Sabina. Si vaig a cantar al teu poble sabes que se lia. Som els de sempre, loco, que collón volia. Larga vida a mis socis de Guipúzcoa i Massanet. Fot i calda o fred, però sempre drets.
que viva Escorbuto i Peret i un petonet, els de la sotana anava tot pet, no sé què de machirulo però em busquen les patec. No lo digo yo, lo dice el direct. Yo creo que es estoy para una ella lo sabe también. La que m'estima sense fama ni calés. Soy un mix, ya lo ves. ¿Qué te esperas? Lo mismo escucho al Vicky que escucho al Canela. Los chunguitos sonaban en las costeras, pero en cambio la Via Lorta escultaba baneras. Fas puto a sofra pero repeinado y amb las carreras. Al puto rap de merda encara no entra la nevera. Allá fue un camistín como una puta regadera. Corazón andarra gamberro desde la escuela. I acabem amb aquest himne, que jo diria ja que és un himne. És un himne. Ets el millor, Víctor Miravalle. Acabem és això. Moltíssimes gràcies. Ballesteros. Moltíssimes gràcies. Supera esto, ben. Suricata! Ara què, Suricata? Suricata! Bartolomeu! Moltíssimes totes gràcies a tots tancades. Els que ens heu escoltat, els que ens heu criticat. I visca el Barça, visca Catalunya i puta Espanya. Ale! Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, La Sultana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol, porque se demuestra que por un plato de lentejas unos mercenarios se venden. ¡Punto! Hoy, mañana y siempre con el Barça en el corazón. Ganar y ganar y ganar y ganar y volver a ganar y ganar y ganar y ganar. No están ilusos, això ho dic, no. És veritat, que tota, segur, no que no sigui una, que no sigui una innocentada i posem la pota, no? La Sultana, un programa d'esports, és a dir, de futbol.